difícilment, donada la nostra situació, el nostre sistema sanitari, difícilment això es podria convertir en un problema. Té un cas importat de coronavirus. Està en la mateixa situació que nosaltres. Potser els d'Ericsson han decidit que es queden tots tancats a la fàbrica i no surten del seu país. Nosaltres posem totes les mesures i tenim tota la capacitat per poder detectar i per poder tractar qualsevol cas que pugui sortir i que en cap cas hi ha d'haver una alarma ni cap problema de salut pública. En cap cas estàvem i estem en cap alarma sanitària, menys aquí, no tenim risc. I la preparació per la pandèmia inclou que el nostre govern està alerta i posar en marxa els sistemes de salut per preveure que pot haver-hi un potencial increment en l'assistència mèdica, un increment en les hospitalitzacions, en la necessitat de suport vital avançat o de respiradors i ventilació mecànica. Nosaltres hem dit que tenim moltes possibilitats, probabilitats, com en vulgueu dir, de que identifiquem 2, 3, 4 casos. És la grip. Aquest és el nostre problema en aquest moment. En cap cas estem en una situació com la d'Itàlia. Jo crec que això cal remarcar-ho. El ministre Illa ha anunciat que s'ampliaven les zones de risc a les regions italianes afectades. Recomanar, no prohibir-ho, però recomanar no viatjar-hi. Des de la Generalitat tampoc en aquest moment parlaven de la necessitat de prohibir això. No, i de fet no s'ha prohibit. De fet no s'ha prohibit, és cert, és així. Cal alguna mena de relació especial, un seguiment específic amb la comunitat italiana a Catalunya? No, de cap manera. Les persones que han estat allà tampoc cap problema. I no cal patir pel tema mascaretes, que ja sap vostè que s'esgoten, que la gent les busca. Ni són requerides, ni són recomanables, ni ens aporten res de seguretat. És que no estem en pandèmia i no podríem parlar en cap cas d'això. Catalunya tenim cas importat i, per tant, això vol dir que no hi ha transmissió local, no hi ha transmissió comunitària en el nostre país. Estem absolutament preparats, el nostre sistema de salut de Catalunya està preparat per detectar ràpidament qualsevol cas i, evidentment, per tractar qualsevol cas que pugui sortir. I amb els familiars de la gent que té persones a residències d'avis. Primer element, tranquil·litat. No volem generar aquesta situació de por. Portem setmanes treballant amb el Departament de Salut. Vam fer una primera comunicació a les residències la setmana passada. Estem acabant de tancar un protocol que avui en principi estarà tancat, que hem fet conjuntament la Direcció General d'Autonomia Personal i Discapacitats del Departament amb el CatSalut i amb Epidemiologia. I l'hem treballat conjuntament, perquè és com ho hem de fer. Ja ho entenc, això, però la gent que l'està sentint ara i aquest cap de setmana té previst anar a veure el seu pare o la seva mare en una residència, què els diem? Que complir amb els consells que dona Salut, que és ara mateix el que hem de fer, complir amb aquests consells, amb els consells preventius, i a partir d'aquí no hi ha hagut cap cas, i si n'hi ha un cas com que pot passar, perquè n'hi han passat a tot arreu, actuarem, aïllarem aquella part i ho treballarem, i és el que hem estat treballant amb salut, amb tranquil·litat, perquè el que no volem és generar pànic. Nosaltres vam adequar el protocol de seguretat i salut laboral a Catalunya pel coronavirus, i el vam penjar i el vam fer arribar, però sense generar un soroll. Hem sabut que la Comunitat de Madrid, també Vitòria, a Euskadi, tancaran guarderies, escoles, universitats durant 15 dies. Aquí no cal això encara, senyor Guix? Absolut, en el moment actual no. Se segueix preocupant més la grip que el coronavirus. Hem de saber si el Saló de l'Ensenyament ha d'estar obert o no està obert, perquè allà hi van molts nens i nenes i pares i mares, no? Doncs avui no hi ha una raó objectiva que ens digui que s'hauria de tancar. Sí, però la Fira de l'Alimentària s'ha ajornat. Sí, és un context molt diferent, per això. Consellera, conferències, actes on s'ajunten 100, 200, 300 persones. Aquí es donaran indicacions o no? De moment encara no. 200 persones, 1.000 persones, per tant, trobades normals, controlades, que podria seguir bé els contactes. De moment no hi ha cap recomanació. Si jo per Setmana Santa em moc d'Igualada i vaig a donar un vol per Vilanova i la Geltrú o pel que sigui, doncs no estic comportant cap risc ni res. Per tant, aquí a Catalunya encara no estem en una zona de risc. Evidentment, aquests nens i aquests pares poden anar al parc, però hi aniran molt diferent i hi aniran prenent unes precaucions.